Bueno, bon dia, estem aquí amb... Bon dia. Bon dia. Estem aquí amb el senyor Ferran Ruiz Tarrago, que ha vingut a... Bueno, que li volíem fer una entrevista, li sembla bé? Perfecte, sí, encantat d'estar amb vosaltres. Volíem saber quina és la seva tasca avui dia, què està fent vostè? Jo sóc president d'una cosa que se'n diu el Consell Escolar de Catalunya. I per explicar això, doncs, es cal dir que a Catalunya sempre hi ha hagut una gran voluntat de la societat, de les persones, de les famílies, del professorat, de participar en la política educativa, de poder tenir opinió sobre les decisions que es prenen, de poder participar en la seva discussió, en la seva elaboració. I aleshores aquest interès que ha sigut molt ampli, doncs està articulat en un organisme, això és una tradició que deia molts anys, i llavors fa 25 anys el van articular en això que diuen el Consell. I és un lloc on tenim, diguem, la representació del professorat, de les organitzacions de l'alumnat, del personal no docent, de les associacions de pares i mares d'alumnes, de les patronals de les escoles privades, de l'administració educativa, també de les organitzacions empresarials i sindicals, també del personal no docent, això ja ho he dit. Després també hi ha organismes com l'Institut d'Estudis Catalans o el Consell Nacional de la Joventut, i segurament me'n deixaré algun, i els poders municipals, els representants dels ajuntaments, per exemple. I aleshores aquí, per dir-ho així, aquesta representació tan àmplia de la societat civil doncs fa una part d'un consell que es reuneix per fer bàsicament, diguem-ne, dues coses. Una és quan el Departament d'Ensenyament ha de fer normatives, que són projectes de llei o són decrets o ordres que afecten l'ensenyament, doncs els passa abans perquè els dictaminin, vol dir que s'estudien en comissió, que s'analitzin, s'hi facin propostes de millores, s'estudi l'adequació, i aleshores el Consell, com a tal, reunit en ple, doncs diu la seva opinió sobre aquestes normatives. Aquesta és una funció bàsica. I la segona és la de proposar qualsevol tipus d'idees, de conceptes, de propostes en definitiva, per això he dit proposar, fer propostes sobre coses que condueixin a la millora de l'ensenyament. No esperar que vinguin normatives, sinó donar pel seu compte idees. Llavors, organitzar aquest sentit debat, jornades de reflexió, organitzar activitats que permeten l'exposició d'idees amb la finalitat que aquest concepte tan ampli, que és la comunitat educativa, tingui un lloc on expressar-se i un lloc on alhora crear coneixement. I el seu lloc en aquest organisme, quin seria? Faig de president, que és una... La presidència està delegada pel conseller, la consellera d'ensenyament. La consellera diu una persona de les que es formen part del Consell, doncs fes de president, i llavors així hi ha una autonomia, perquè és com llavors estar com independent de la persona que té responsabilitats executives i polítiques. És una persona que es dedica al Consell sense estar fent les actuacions del propi departament. Fa que el Consell tingui una entitat pròpia i, evidentment, trasllada totes les seves idees i les seves resolucions, els seus dictàmens, els trasllada a la conselleria. D'acord, llavors, bueno, fins ara... És com un Consell Escolar, eh? És un Consell Escolar a nivell molt gran. D'acord. I fins ara, què li ha semblat el nostre centre? Bueno, jo, el centre, he entrat per aquí, he passat pel vestíbul, he pujat fins aquí al despatx del director, i portem dues hores de conversa, que tant de bo fossin més, encara que ja començo a estar saturat, perquè ha dit tantes coses i tan interessants que el meu cap ja s'està molt ple. M'ha semblat que és un centre, diguem, realment molt bo que teniu, que teniu un equip de professors i un equip també de responsables del centre. Un equip distribuït en el qual hi ha moltes persones, no és només qüestió d'una direcció o cap d'estudis, sinó que hi ha moltes persones moltíssim implicades, molt implicades, en que el funcionament sigui molt bo, en que les coses es pensin, que s'actuï amb equip i que el centre funcioni perquè l'alumne tingui el millor servei possible. Aleshores, no he vist les instal·lacions, és una part de la visita que farem ara, però de moment l'exposició que m'ha fet personalment, la manera amb la qual hem dialogat i que ha respost algunes de les preguntes meves, també hi havia l'inspector del centre, que té una opinió extraordinàriament favorable, i després ensenyant els documents de planificació, que són realment documents molt ben treballats i molt acurats, em sembla que estem en un centre extraordinari. Crec que els alumnes podeu estar orgullosos d'estar en un centre que tingui nivell de preocupació. En aquest sentit, felicitats. Moltes gràcies. Sí, és veritat, estem molt contents d'estar aquí, perquè sí que es treballa molt perquè estiguem bé. I després li volia preguntar sobre què li semblarà l'11, la nova llei que s'ha imposat ara. Em sembla una llei totalment innecessària i que el que farà serà una regressió important. Té molts perills sobre el funcionament del sistema educatiu i dels centres educatius. És a dir, és una llei que, per una banda, fa una invasió competencial de la Generalitat
en el sentit de que permet, o sigui, des d'una llei central, especificar amb molt de detall com les coses s'han de fer a nivell curricular, a nivell organitzatiu, a nivell lingüístic, etc. I això és totalment necessari. La Unió Europea té una cosa que en diu el principi de subsidiarietat, que és el principi de dir que les coses s'han de decidir en el nivell més pròxim a la gent que sigui possible. I, doncs, evidentment, un estat autonòmic és un estat que tenia la idea de subsidiarietat en el sentit que costava les decisions als ciutadans. Doncs ara això, per dir-ho així, van en sentit contrari, els temps, i pretenen, diguem-ne, centralment decidir coses per tot el país. I crec que serà molt contraproduent. Per altra banda, les especificitats, diguem-ne, culturals, lingüístiques de Catalunya, diguem-ne, que són bones i que no fan mal a ningú, i que no van en contra de ningú, doncs són absolutament menys tingudes i atacades per aquest projecte de llei. I després també posa un sistema, diguem-ne, de proves dels alumnes, que crec que ja és excessiu. Jo crec que ha d'haver-hi avaluacions i que han d'haver-hi proves externes, però aquest fa una exageració d'això, enorme, i que acabarà portant un ensenyament defensiu, és a dir, un ensenyament en el qual, per la por de la prova que ve després, doncs el professorat acabarà limitant els seus ensenyaments i acabarà actuant de manera que no serà la que la seva professionalitat li diria, no farà el que diu que ha de fer en aquest moment, sinó estarà condicionat per una prova externa. Això és una cosa que no me l'invento, això ja ha passat en altres llocs, hi ha països en els quals hi ha experiència de que aquest excés de proves externes el que fa és, d'alguna manera, doncs, fer que les persones no siguin professionals que actuen, que potser els seus alumnes decideixen el que ha de fer, sinó que estan sempre pendents d'unes proves que els vindran i, per tant, doncs, han de fer que l'alumne passi la prova. I això, doncs, bé, crec que s'han de fer proves, però aquesta previsió de fer proves des del govern central per tot Espanya i de fer-les a tants nivells educatius crec que és absolutament errònia. Això es perjudicarà l'ensenyament. És a dir, crec que anem endarrere. Quan es parla tant de Finlàndia, doncs anem a fer les coses que precisament allà no es fan. Jo crec que tenen un bon sistema educatiu, en molts sentits, i tenen un bon sistema educatiu precisament perquè donen molta confiança a les institucions locals, als centres educatius, als seus directors i al professorat. I aquí, en canvi, el que fem és retreure la confiança pensant que posant més normes les coses aniran més bé. I no faré més lleis, les coses van millor. Últimament es parla molt de Finlàndia perquè, clar, tothom es pensa que és clar això que estàs dient, que estan completament capficats en preparar els alumnes per les proves. I tot al contrari, com has dit, el que es fa és donar confiança perquè s'ensenyi el que es vol ensenyar perquè l'alumne el dia de demà sigui un bon alumne. Exacte, i els centres són molt autònoms i els alumnes són molt responsables perquè això es respira des del començament i perquè els centres tenen la prova d'aquesta autonomia. És autonomia, no en el sentit que l'autonomia és fes de la manera que puguis el que jo et dic que has de fer, no, sinó autonomia per fer el que creus que has de fer, que no és el mateix, és una perversió de la paraula autonomia, no? I aquí doncs la tenen molt ben orientada els centres, poden decidir. Jo vaig estar una vegada dinant amb un director finlandès, fa 10 anys això, i era un institut preciós, que funcionava molt bé. I em va dir dues coses que les recordaré sempre i si no m'allargo massa les diré. Una és, jo tinc... Soc la persona posada per administrar un gran volum de diners públics i la meva obligació és que aquests diners públics siguin administrats d'una manera totalment eficaç, amb una gran transparència i amb un gran rigor. Primera cosa. La segona, que l'oportunitat única que té cada noi i cada noia de tenir una bona educació, cosa que només pot passar una vegada a la vida, es compleixi en aquest centre. Jo vaig allà perquè cada alumne tingui una bona educació, però tant, haig de poder decidir el que cal en cada moment. I com dic decidir jo, prefereixo dir-me l'equip que porta el centre, l'equip directiu, l'equip de coordinació i els professionals del centre, hem de poder fer el que cal en cada moment. Per tant, ningú de fora m'ho ha de venir a dir, per dir-ho així. I vaig pensar que això era una lliçó, que tant de bo la tinguéssim aquí, una lliçó apresa. No sembla que el nostre Ministeri d'Educació ens hagi pres aquesta lliçó. Bueno, sí, realment és això el que passa, és una cosa bastant trista. Però, bueno, després, en referent al projecte que es va implantar fa uns anys, l'U-Perú, la implantació de les noves tecnologies als centres, què li sembla? Jo soc totalment partidari de la implantació de les tecnologies als centres i soc partidari perquè són eines de treball, són eines de treball intel·lectual, són eines de comunicació, són eines d'exploració, són eines... Tu pots posar-te en un ordinador i explorar el món d'informació, pots explorar un entorn simulat, pots posar-te dintre d'un sistema ecològic i explorar què passa, pots produir un sistema social, un sistema físic, pots explorar moltes coses, i per tant, diguem-ne, fer un aprenentatge realment interactiu. Després et permeten, sobretot, expressar les teves idees. Les idees, doncs, ara que vosaltres heu tingut unes idees per fer una entrevista i a través d'un ús de les tecnologies esteu posant les vostres idees i mantenint un diàleg que es vincula a través de la tecnologia. Si no tinguéssim les eines, això no podríem fer-ho.
Aleshores, doncs, crec que això és... Per tant, doncs, estic totalment convençut que aquestes són les eines del nostre temps. Si estan a tot arreu del món és per alguna cosa, no és per casualitat, i per tant també han d'estar els sistemes educatius, i els centres educatius han de tenir la missió de que s'aprofitin al màxim per al desenvolupament intel·lectual, per la comunicació i per la participació dintre de la comunitat. Si les eines es posen en aquest servei d'això, seran eines segurament ben emprades, i això va en el sentit dels temps. Per tant, crec que és bona que els alumnes els tinguin al seu ordinador, que treballin amb tot el raonable i que aprenguin a fer-lo, que a més d'aprendre les destreses també generin els valors d'utilització d'això. Crec que és una cosa que es pot aprendre a l'escola, i com que l'escola dona aquesta oportunitat única de fer les coses ben fetes, l'hem d'aprofitar. Exactament. Moltes gràcies pel seu temps. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Endavant. Seguiu així. Gràcies. Està massa rato, m'he allargat massa, potser? No, ja no.